Hola, sóc el Mateu Pere Miquel i sóc un dels creadors i compositor de les històries de l'avi Josep. Soc la Mar i sóc una de les creadores i intèrprets de les històries de l'avi Josep. Les històries de l'avi Josep és un projecte que va néixer en format de podcast i ara l'hem convertit en un espectacle teatral. És una barreja de 4 històries que neixen a través de les converses entre el meu avi Josep i jo. I musicades amb cançons originals i amb un fil musical a totes elles, que parlen d'històries properes que interpel·len a tothom perquè tothom pot haver viscut aquestes històries. El procés creatiu per mi ha sigut apassionant perquè, clar, compartir-ho amb una persona com el meu avi, doncs la veritat és que ha sigut una experiència brutal. Totes aquestes històries són històries basades en fets reals que neixen a través d'aquestes converses, no? Entre coses que m'ha explicat el meu avi de la seva vida, o coses que li han passat a ell i coses que l'he explicat jo. Tot comença en un projecte d'estil, de format de podcast, de radioteatre, que s'emet a totes les ràdios de la Catalunya central, amb diverses històries, una per setmana. I aquestes són les històries de l'avi Josep, no? 15 capítols, 15 històries amb música original, històries narrades, basades en fets reals, i d'aquí agafem 4 d'aquestes històries i les portem en escena. És aquí on entren a actuar els actors que expliquen les històries en primera persona, la música en directe i tot l'espai escènic i moviment escènic que fa que les històries de la ràdio es plasmin en directe i siguin com molt més properes i emocionants. Doncs la veritat que ha sigut, com a experiència, ha sigut brutal per mi perquè ho he trobat, o sigui, com que són històries reals i molt ben narrades per la Mar Puig, molt ben guionitzades, un personatge, 2, 3, amb un fil musical, sempre acompanyant aquell text, i arribava a un punt que volíem situar una o inclús 2 cançons, doncs amb aquella història de 15 minuts havíem de... A vegades era resumir la història, a vegades era explicar un moment concret, a vegades era explicar 2 minuts d'una vivència d'un personatge d'aquella història i el fet de buscar diferents moments, diferents estils d'on col·locar la música, et surten estils de cançons diferents, amb ritmes diferents i busques la diversitat en aquest sentit. Sí, hi ha una anècdota bastant divertida de la meva família, que és que al meu poble hi havia un grup de teatre típic d'Ullastrell, no? I el meu pare era un dels directors. Jo era molt petitona i volia sortir a les seves obres de teatre, però és que encara no podia sortir, no? I em van deixar sortir a fer un paper que pentinava a una noia, però jo no havia de dir res, només havia de pentinar. Doncs resulta ser que el dia que van estrenar aquesta obra jo vaig posar a pentinar en el meu moment de protagonisme i en lloc de pentinar vaig començar a xerrar i vaig començar a improvisar una conversa amb aquella pobra noia que feia d'actriu que hauria pensar que aquesta nena s'ha tornat boja. O sigui que crec que sí, que sempre ho he volgut ser. Doncs no. Sempre no, perquè jo quan tenia 8 anys volia ser astronauta, però va arribar un moment en què diversos fets a la meva vida familiar i molt propera van fer que m'aïllés una mica de les circumstàncies familiars i em posés davant del piano. A mi del teatre m'enamora convertir-me cada dia en una altra persona, en persones diferents, viure experiències, viure emocions que a la vida real no els estàs vivint. I m'enamora viure unes emocions que no sé si experimentaria vivint d'una altra manera. Doncs el teatre és apassionant perquè jo he estudiat música a conservatori, grau superior i màsters i va arribar un punt en què vaig tenir una col·laboració amb el teatre i va ser un teatre musical, un espectacle de teatre musical on vaig descobrir que la música acompanyava una imatge en directe, acompanyava un text, tenia una significació diferent, especial, que feia que tota l'obra prengués un sentit i fusionessin les arts d'aquesta manera, que realment em va agradar molt. I des de llavors vaig començar a endinsar-me en el món de l'espectacle de teatre musical, he estudiat, m'he format i he descobert un món que realment em fascina i ara m'agrada composar les meves pròpies obres. Ostres, per mi la creativitat és vida, perquè al final la vida és crear. O sigui, sempre estem creant a la vida. Des que neixes fins que et mors estàs creant.
I la creativitat és això, és viure, és experimentar. És allò que et neix quan et sents inspirat, potser, no? I és cert que la inspiració per mi la trobes a tot arreu, per tant la creativitat també la pots trobar a tot arreu i és una manera de viure. Jo les millors obres que he vist mai sempre han sigut en sales petites, perquè són obres, la majoria de vegades, que van a buscar l'espectador, que van a dir-li coses, a explicar-li coses, que van directes a ells o a elles i a dir-los «Ei, et vull explicar això i vull que t'arribi». I per mi les obres que, si més no, neixen de sales petites són obres que neixen amb aquest objectiu, que és el mateix objectiu que comparteixo jo, el d'explicar coses, el de fer arribar una història als espectadors o espectadores que t'estan mirant. És un espai on et pots acostar al públic d'una manera molt més propera, pots tenir-los a prop, els hi pots explicar les històries, francament, des d'una proximitat especial i ajuda a nous autors, no? A noves produccions, petites produccions amb baix pressupost que puguin representar les seves obres i donar-se a conèixer i feu realment una gran feina. Una fita en el meu àmbit professional és dedicar-me a això per sempre i sí, tenir cert reconeixement. En el món del teatre és poder explicar històries que mai han estat explicades. Que res és tan important. Just en una de les històries de les que expliquem en l'espectacle, una de les cançons parla de la bondat de les persones i de que totes les persones tenim una part bona dins nostra que l'hem d'aconseguir trobar i fer-la servir, però sobretot que hem de fer les coses sense esperar res dels altres, que les hem de fer per nosaltres, perquè quan l'únic que fem és esperar, no aconseguirem res. A veure, tinc molts. Però si hagués de dir un és... Un somni és viatjar per tot el món i conèixer tots els teatres del món. Un somni? Doncs estrenar una obra de teatre a Broadway. Clar que sí. Què espero de la vida? Uau, quines preguntes! Què espero de la vida? De la vida espero viure-la. De la vida ho espero... No és que ho esperi, perquè no és que esperi res, però ho espero tot a la vegada, en el sentit de que vaig a buscar-ho, vaig a buscar la vida. Doncs espero i desitjo que ens puguem veure a la Sala Badabadoc durant aquest mes de febrer amb les històries de l'Avi Josep. Tinc moltes ganes d'explicar-vos aquestes històries, que són històries de la meva família i històries meves, i segur que aconseguirem emocionar-nos plegats. Us convidem a venir al febrer a la Sala Badabadoc, que estarem de dijous a diumenge a les 8 i esperem que ho disfruteu com nosaltres. Did you get